de pensar la solució. Crec que la millor solució seria donar els nostres animals, perquè aquest drac seran els menys els habitants del poble. No, sisplau. Nosaltres podem oferir un port per alimentar aquesta ferotge bèstia. Anem. Aquest porquet! I nosaltres donarem la nostra petita ovella per al drac. No. Quina que ovella. Ai, no, l'ovella és la nostra. Ho sento, m'agrada. Mira que ovella. Ovelleta. El rei va estar meditant dies per trobar una nova solució. Què puc fer jo ara? Què he de fer per protegir el meu poble? A la meva gent? Què he de fer jo ara? Teniu alguna idea vosaltres? Quantes idees que escolto per aquí? Quantes idees, però quina és la millor? Quina solució d'escollir? Crec que la tinc. Malauradament, és l'única decisió que trobo. L'única solució. Va haver de prendre la difícil decisió de sacrificar a la seva població. Però abans de comunicar-ho al poble, va enviar tots els missatgers als cavallers més valents del regne per tal que poguessin vèncer el drac. Busca els cavallers més valents que trobis. I demana ajuda, sisplau. Vaig avisar al poble de Montblanc. Poble de Montblanc. Heu de venir a Calà. Què va? Ai, vol dir-us una nova notícia. Què ha passat? Què ha passat? Només teniu que venir. Ai, a veure. Què ha passat? Vilatans i vilatanes de Montblanc. Després de meditar durant dies, he hagut de prendre una difícil decisió. Farem un sorteig entre tots els habitants del regne. L'escollit serà entrat al drac com a sacrifici. Tranquils, sabem que és una situació molt difícil, però volíem informar-vos que hem demanat ajuda als millors cavallers de tot el regne. Si no fem això, serà la fi del nostre regne. Malauradament, hem de començar el sorteig. I l'escollit d'aquesta setmana és... Laura. Com? Sisplau, la meva filla no és només una nena, tingueu pietat. Mama, tinc molta por. No, la meva filla no. Sisplau, reis i reina i princesa, en el seu lloc aniré jo. No, sisplau. És l'únic que hi ha si la nostra filla vol viure. No, mama, no. Tranquil·la, filla meva, anirem. Trobaré el meu fill. Durant les següents setmanes, el poble va entregar a diversos habitants escollits per sorteig per alimentar el drac. El poble de Montblanc ja no és el que era. Està pagat a crisi, després de sacrificar a la seva població. A la setmana següent, es van dirigir al castell per realitzar el següent sorteig. Ens toca anar. És a dir... Ai, sisplau, no. A veure qui li toca avui. Nervis. Quina por.
Vilatans i vilatanes, malauradament tornem a ser aquí per realitzar un altre cop els sorteig. I l'escollit d'aquesta setmana és... Leonor. Gràcies a fotre la reina! Mare, he de ser justa i acceptar el meu destí. Jo també sóc capital d'aquest regne. Isabel, anem a acompanyar-nos. Ai, la princesa! Quina por! No vull anar! Quina gana que tinc! Es veu a les muntanyes com apareix un cavaller amb una armadura brillant i una llança, galopant a molta velocitat en direcció al castell. Vilatans! Vilatanes de Montblanc! Ja vinc! Pel camí, Sant Jordi escolta els crits que venen d'una cova. Auxili, socors! El drac em vol menjar! On està la princesa? Què són aquests discs que escolto? Vaig a preparar l'àpat d'avui. Sisplau, no! Ja prou, drac! No permetré que facis més mal a la princesa! Deixa en pau el poble de Montblanc! Fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller. D'un moment a un altre, el drac et devorarà. No patiu, jove donzella. He vingut des de molt lluny per protegir-vos a vos i alliberar aquest poble d'aquesta fera. Va començar una intensa lluita. Fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança i va deixar malferible a la terrible bèstia. Finalment, caigué de cap a terra i deixà de treure foc i de respirar. Era morta. Princesa, vinc a salvar-te. Moltes gràcies, noble cavaller. Ja no he de patir més per aquest drac. Allà mateix sorgí una rosa, la més vermella que la princesa havia vist mai. Ostres. Mira, princesa, amb aquesta rosa et declaro un nou amor etern. Ara és el moment que anem un altre cop per la seu, princesa, sí? Som-hi, antes. Has salvat a la meva filla, la futura reina del regne. Digue'm, Sant Jordi, com podem tornar-te tot el que has fet pel regne i sobretot per la nostra filla? Si no és molt agosarat, m'agradaria manar la mà de la vostra filla. Has salvat el meu regne i a la meva filla. Si és el que els vostres cors desitgen, estaré d'acord amb la decisió.
però la nostra filla té l'última paraula. Sí, mare meva. Oh, reina, moltes gràcies. Princesa, amb aquest anell et declaro el meu amor etern. Et vols casar amb mi? Clar que sí! Que el 23 d'abril, 3 roques vermelles creixen al lloc on una dama, un drac i un cavaller van vèncer a por. Ara ballarem tots junts.